2006 va arribar més poder i autonomia per poder manar. La Constitució és la base de tot l'Estat, però el dret català té el seu propi palau. En el títol preliminar hi ha la clau: Catalunya, una nacionalitat, un nou grau. Perquè la història es queda gravada, l'Estatut és la norma institucional, la més estimada. La llengua pròpia, català, és la preferida, oficial amb el castellà. Una gran vida. Convivència civil, un gran pacte polític per a un futur tranquil. Tots els ciutadans